Aquí tenim a l'Irene i a la Queta, que ens presentaran l'infanticida. I per començar, us demanaria com va començar tot això. Començo jo. Va, comença tu. Mira, jo em vaig enamorar de l'infanticida potser fa més de 10 anys. Va ser un moment que, no sé si em van proposar o em vaig proposar jo fer una exposició d'una part del text en la trobada de grups amateurs de Centelles. Però clar, quan va ser l'hora no em vaig veure com era impossible, perquè no és un text, evidentment, que es pugui presentar en un cafè de teatre. I aleshores, ara que he pogut, he reprès aquesta il·lusió i casualment vaig parlar amb la... Vaig retrobar l'obra, vaig tornar a retrobar-me amb l'obra, però clar, només tenia això. Em faltava direcció, em faltava patrocini, em faltava tot. Només hi havia l'obra i les meves ganes de fer-la. I aleshores, doncs, per casualitat, potser, vaig poder parlar amb la Dolors Collell i li vaig demanar a veure si tenia temps per dirigir i evidentment em va dir que no. Però també per casualitat, perquè va ser un moment, una circumstància d'aquell moment, em va presentar l'Irene, una gran directora, mestra i pedagoga teatral. Sí. I per això dono moltes gràcies a la Dolors. I amb l'Irene doncs hem anat fent, hem anat muntant l'obra i també doncs gràcies a en Pep Colomer que ens ha generosament regalat la infraestructura i el seu temps. Hem pogut tirar endavant. Ara us explicaré com va començar per mi. Jo la Queta no la coneixia de res, tothom em parlava un pilot, la Queta, sí, que és molt bona, que és molt bona. La vaig veure actuar allà a la reobertura del carrer del Pont, del teatre del carrer del Pont, i a mi em va semblar espectacular, vaig pensar, ostres tu, que bé, quina bona actriu i això. I de cop i volta em trobo la Dolors amb la Queta i em diuen mira, aquí hi ha l'Irene que te'l podria dirigir. I jo, com? Què passa aquí? I la Queta llavors me'n va començar a parlar, mira, és que vull fer la infanticida, que m'interessa molt, que tinc moltes ganes, i és que la veieu, i si l'haguéssiu vist en aquell moment és que amb les linetes només ja deia vull fer l'obra, sisplau, que algú me la dirigeixi. I vaig dir, bueno, vale, quan la vols fer? El dia de la dona, com? El dia de la dona, queden 3 mesos, menys de 3 mesos. I vam dir, bueno, va, posem-hi, i me'n vaig fer el primer pas, que era anar a la biblioteca a agafar el text, llegir-lo, i puf, ja estava pensant com fer-ho, i fins aquí. Ara ja soc l'Irene i aquesta és la Queta. No, que això... Home, si no passa que els mòbils no els podem pas ensenyar, no? No els tindrem, jo el tindré aquí amagat. El cul? Sí. Op. Va. Tu diràs la pregunta. D'acord. Però ja ho tens gravant? No, això està gravant des de fa estona.